Molt bon dia a tothom de Bellnou. Avui estem a dalt d'un petit turonet que es troba just a sobre de Santa Coloma de Queralt i que es diu el Turó del Galutxo, també conegut com a Turó del Calitxo. Antigament se'l coneixia com el sostre comarcal de la Segarra. No és així, ja us ho explicarem en un proper vídeo. Aquest turó té 854 metres i es troba entre els municipis de Llorac, a la Conca de Barberà, i de Talavera a la Segarra. És o era considerat antigament el punt més alt de la Segarra, per tant el seu sostre comarcal. Està a la serra de Montfred i entre els pobles de Montfred i de Montargull. Forma part d'aquest parc eòlic que podeu veure just aquí darrere, que és el de Montargull, i separa els rius de l'Ondarra i del Gaià. És un petit turonet que val la pena visitar, està destacat aquí sobre de Santa Coloma de Queralt, que veiem just aquí darrere. Un petit cim per fer amb les nostres caminates per Catalunya, el Turó del Galutxo.